Bon dia, vilatanes i vilatans. Avui, aquesta capçalera del nostre vídeo setmanal es mereix ser dedicada a una persona que les casualitats del dia a dia, de la vida rutinària, la van portar al pitjor desenllaç, a la desconnexió vital. La claustre de Cal Genari ha estat un testimoniatge d'estima per la família, d'admiració per la cultura i les tradicions catalanes. Va ser un amant de la lectura, la poesia i la música. Reviure amb ella les seves anècdotes i històries de vida ens ajudava a reconstruir el passat de la nostra vila, la nostra memòria històrica tan apreciada. La claustre és cap de vila, és Guissona, és Segarra, és Catalunya. I el que és més important, és estima. Dic és perquè n'estic segur que perdurarà en el temps i enfortirà la nostra identitat. Claustre de Cal Genari, com tu deies sempre, fins demà si Déu vol, però els i les qui ens estimem Guissona, estem en deute amb tu per aquesta marxa tan precipitada i inesperada. Visca Capdevila i orgull Guissona. Aquesta setmana hem tingut algunes baixes, però també noves arribades de persones refugiades. En aquests moments estem acollint a 173 persones amb 120 estructures familiars, 160 adults i 113 infants. Pel que fa a la comarca de la Segarra, tenim aquestes persones acollides tal com podeu veure en la següent imatge. El compte solidari d'aportacions, en aquests moments estem a 32.985 euros. Recordeu, totes aquelles famílies que esteu acollint persones refugiades teniu la possibilitat de rebre petits ajuts econòmics des del nostre Ajuntament per a les diferents despeses de serveis. Podeu fer la consulta al correu electrònic voluntariatajuntament@guissona.cat o bé al telèfon 602 22 68 81. Teniu tota la informació actualitzada al web de l'Ajuntament. El passat mes d'abril es va presentar a la Generalitat de Catalunya la liquidació de l'exercici econòmic 2021. N'hem fet unes dades senzilles i entenedores que volem compartir amb vosaltres per tal que estigueu informats i informades de l'estat econòmic del nostre Ajuntament. Aquí les teniu. Aquesta setmana s'han iniciat tres obres i s'han acabat una altra. Per part de la Generalitat s'ha començat a desplegar la fibra òptica des d'Agramunt a Guissona, donant servei d'internet d'alta velocitat a petits nuclis de població i millorant-ne el de Guissona. Aquesta obra té un cost de 1.464.000 euros i la fa l'empresa constructora de Calaf. La segona obra que s'iniciarà aquesta setmana, també de la Generalitat, és la millora del ferm de la carretera entre Guissona i Targa, la L310, en els seus 18 quilòmetres. Una millora tan reivindicada per part del nostre Ajuntament i també per diferents empreses. El cost de l'obra serà de 4 milions i mig d'euros, durarà 3 mesos i la realitzen les empreses Arnó i Romero Polo. I la tercera obra és el tancament de la mitja rotonda d'accés a Guissona, que té un pressupost de 32.000 euros i la realitzarà l'empresa Ribalta i Fills. Cal dir que ja hem acabat l'obra d'arranjament dels carrers de Santa Llúcia que ha fet l'empresa Soriguer. Aquest 9 de maig fins al 20 de maig es realitzarà la preinscripció a les llars d'infants de Guissona per al curs 2022-2023. Si teniu algun dubte, podeu fer la consulta a través del correu electrònic direcció.ebm.patufet@incop.cat i el telèfon 973 55 04 54 per part de la Patufet i el correu fedac.guissona@fedac.cat i el telèfon 973 55 00 82 per part de la FEDAC. La novetat, arran de l'acord marc per finançar
el cost per a les famílies, el curs d'infantil 2 anys a les escoles bressol de titularitat municipal serà la gratuïtat de l'escolarització per als infants de 2 anys. Per acabar, uns breus recordatoris. El dilluns 12 de maig es passaran els ITBs agrícoles a Guardasibenes. I també que fins al 10 de maig pots unir-te al repte de Guissona, Clean Up Challenge. Durant aquests dies podràs deixar totes les deixalles recollides a la plaça Bellpla. Un agraïment a totes les persones i famílies que durant aquesta setmana aneu participant en les diferents activitats. I com sempre diem, salut i família!